anaves davant? No, jo sí, anava davant, però m'he parat un moment a engegar la càmera, heu desaparegut tots, i ell no sabia per on anar. No, no, és que jo no m'he parat. Clar, hi havia tres carreteres, i hem anat cap a baix. És que no m'he parat, no m'he parat. Però com girar? Però girar per què? Sí, sí. El tallo venia buscant-se. Ah. Ha fet un tallo, no? No, no, jo he fet el tallo. Vale. No, que estava dando la vuelta a uno. Va, fota-li. No, no, si m'he parat jo a encendre la càmera... T'he fotut tres crits, perquè mira sempre que et deia... Però huracanados o no? Jo he sentit una moto i el sentit la moto ja... Ja, però gira't perquè jo t'he fotut crits, eh? Ah, bueno, t'he sentit per bé. Cap problema. No, que no hi ha cap problema perquè jo havia deixat el lobby a la carretera i jo estava de cruce, vull dir que no hi havia pèrdua. No, que tant tallo. Estava tot controlat. Cap problema, eh? Vull dir, estava controlat. Vinga, va, feu un favor de no fer-lo. Thank you.
prolongació. Quita de gas. Està tot avalat, no? Sí. Està tot avalat. Thank you.
Muy bonito, ¿eh? Perdó, ¿eh? Per la... Perdó, perdó. Anava excitat gravant. Què? No, res. ¿La funciona o no? Sí. ¿Qué ha passat? Nada, les he hecho una pasada, pobres, gravada. He hecho un poco el macarrón. ¿Por? Porque he hecho un adelantamiento que están prohibidos.